Bon dia, sóc Alicia Martínez, facultatiu del Laboratori Clínic del Barcelona Nord i Vallès Oriental, situat a Cap Robert de Badalona. Sóc la responsable de gestió de mostres i atenció al client. Hem fet aquest vídeo per ensenyar-vos la nostra intranet, ja que pensem que pot ser una eina molt útil per vosaltres. Per accedir a la pàgina web del laboratori, cal anar a la intranet de la Metropolitana Nord, direcció d'atenció primària, i a Àrea Assistencial triar l'apartat del laboratori. I arribareu a la pàgina principal de la intranet, on hi ha penjades les darreres novetats, com per exemple els nous laboratori informe que anem publicant. També podreu trobar un apartat amb totes les adreces de contacte dels facultatius del laboratori, així com de la coordinadora de centres d'extracció i els responsables de secretaria. A l'apartat documentació hi podeu trobar molts documents d'interès, com per exemple els protocols diagnòstics disponibles amb les proves que inclouen i els algoritmes d'ampliació que s'apliquen. Clicant aquí es despleguen tots els algoritmes que apliquem a partir d'alteració de proves de l'hemograma, proves de bioquímica, proves de serologia o de l'examen d'orina. Si voleu saber si fem alguna prova determinada, a la intranet podeu consultar el nostre catàleg. I aquí trobareu tota la informació sobre el tipus de mostra, el termini de lliurament, el mètode que utilitzem, els valors de referència i observacions si és necessari. Per exemple, en el cas dels factors de coagulació, aquí us indica que l'extracció s'ha de fer en el centre de proves especials segons la zona, que pot ser el laboratori del doctor Robert, el CAP 2 de Granollers, Planellador, Camp Antiquet o el CAP 2 de Mataró. A l'apartat Catàleg de proves s'hi poden trobar totes les proves que tenim disponibles. Per exemple, si busquem la celiaquia, estudi de malaltia celíaca, aquí podeu trobar el nom amb què es troba aquesta prova a ECAP, la mostra que s'ha de recollir, el termini de lliurament de la prova, un breu significat clínic, el mètode utilitzat i els valors de referència. Si busquem, per exemple, l'estudi de fertilitat, veieu que és una prova que té unes observacions de citació, és a dir, que s'ha de programar trucant al laboratori. Aquí al catàleg també trobarem si per fer aquesta prova s'han de lliurar algunes instruccions específiques al pacient, com per exemple aquest cas de l'oxalat amb orina de 24 hores, en el que el pacient ha de seguir les instruccions número 26. Per trobar aquestes instruccions, anem a la documentació, instruccions per als usuaris, i aquí teniu totes les instruccions per als pacients. Aquí sempre les trobareu. És molt important que quan feu la petició imprimiu aquestes instruccions i les lliureu al pacient, per tal que reculli la mostra en bones condicions i assegurar així la fiabilitat dels resultats. També hi ha penjades les instruccions per als centres d'extracció, per saber com s'ha de recollir tot tipus de mostra. Per exemple, podeu trobar les proves que s'han de punxar amb els centres de proves especials. Per exemple, com aliquotar les mostres d'orina de 24 hores i com enviar-les al laboratori. Aquí també podeu descarregar el full d'avís d'incidències en l'extracció, que ens heu de remetre sempre que no hagueu punxat algun tub, el motiu pel qual no s'ha pogut fer, o si falta alguna mostra. També podeu trobar el full d'ampliació analítica que ens heu d'enviar per ampliar proves a través de la seroteca, tot i que això en breu es farà via ECAP.
també hi tenim penjats tots els laboratori informe. I, per acabar, disposem d'un apartat de suggeriments on ens podeu fer arribar qualsevol consulta, dubte o suggeriment que tingueu. Doncs això és tot. Esperem que aquest vídeo us sigui d'utilitat per la vostra tasca diària. Adéu, fins aviat.